Polònia va estar molt bé, una experiència inoblidable. El campament d'estiu de Cala Mesquida. Cala Mesquida. Polònia. Kielce. Les covetes. Campament, és d'estiu. El primer, Cala Mesquida va ser el millor, sobretot en la lletrina. Ara explicaran els pares que és el primer campament, ara explicant els pares, va ser bé, molt divertit, he de dir. Sant Jordi, a la costa dels Pins. Cala Mesquida va ser el més gran. Entre tots els escoltes van organitzar unes instal·lacions i cada un d'ells havia d'explicar als seus pares la seva manualitat que va fer. De fa 2 anys, de que vàrem anar a Victòria, Naina, Son Serreta, que vàrem anar a la platja, vàrem fer la primera promesa de Rangers i mos ho vàrem passar molt bé. Eurojam. A la costa dels Pins perquè va ser el meu primer d'estiu. El de Menorca, en bicicleta. En el campament de Polònia, les joves anaven vestides de Girl Scout. A mesura que anaven caminant veien que totes s'acobaven i era un efecte dominó. Sabeu quan? Quan me vàrem parlar. Va ser a Son Serreta fa 2 anys. No puc dir el que va ser perquè no sàpiguen el que és, però crec que va ser l'experiència més divertida que m'ha passat a un campament. Aventures, les excursions a Cala Torta i això. Ho vaig pensar molt, És que en va haver tantes, en el que vam estar, d'excursions, que sempre em fan de balades i tot, sempre hi ha alguna. I sobretot qualque lot, potser que anàvem d'excursió i quedàvem més endarrere i a l'hora d'arribar no podia arribar perquè ja no podria més, entre d'altres, n'hi ha tantes, no sé ara mateix, m'ho que vaig improvisar. Vàrem quedar a dormir i al vespre teníem gana. Vàrem menjar un bollicao i al matí me vàrem començar a sortir picades. I me rascava i va ser una infecció i no vaig poder menjar. Me van posar una injecció en el cul i me va fer molt de mal i jo cridava. I vaig estar una setmana o 2 fora menjar no feia. No poder pujar a la muntanya. Va ser a Cala Mesquida, que vam fer un sopar i jo sempre demanava en escats, en David i en Tomeu, vull hamburguesa. I al final vam sopar d'hamburguesa i de tantes ganes que fa tanta de comèdia de menjar hamburgueses, em vaig quedar dormit en el plat, en la hamburguesa. Em vaig quedar dormit i l'endemà me van contar aquesta anècdota. D'una vegada que vàrem anar d'excursió de final de curs a la platja i jo m'havien operat la cama i amb una bona calor me van haver de dur tota l'excursió a meu coll. Una bona suada vam pegar. I quan vam anar de viatge vam fer una ruta a la Carlos V de Càceres, el meu campament va beure aigua que no era bona i tots ens va pa malalt, menys jo i un altre. Tots vomitant. I tots. No diré això. Teníem mal de ventre. A Menorca fent d'intendents en Victòria que em va pegar molt de mal de panxa a dins la tenda i ella se va assustar molt. Quan vàrem fer el camí de Santiago, que vaig tenir bòfades a tots els peus i me les van haver de treure amb agues i fils. Una Victòria. Una amistat. En Dani a Sant Josep. Una impossible, moltes. Muntanya Maria. Escats.
D'altres, no sé. Les amigues de sempre. De vora el foc. Disfresses. Va ser quan vam anar a una platja que vam quedar a dormir i resulta que dos bandidos van fer la broma que van seqüestrar un tal Jordi. I després, l'endemà quan vam aixecar, vam quedar flipats. I resulta que va ser una broma. Un bon fred a Lluc, potser davant del foc. El campament de Sivan que passava molt de fred, però eren bones les vetllades. Una de por. No me'n recordo on era. Quan era llop, s'acabaren fer els 4 elements. Havíem de trobar els 4 déus, els 4 elements, a demanar-los, en els de foc els havíem de demanar foc, en els de saigo, i havíem d'anar sempre amb una espauma encesa. I per vos hi havia nanitos que mos anaven apagant l'espauma, i cada pic que la mos apagava, havíem d'anar al déu del foc que la mos tornés a encendre. Tapaculs, el cul en terra, ok, que fregant. S'arranca-sabes era, com era? Arrencar-sabes, m'agrada més. Lladres i policies. Tresor. Se tractava d'amagar un objecte, se tractava d'acusar en els dos equips. I el qui trobava el tresor guanyava. Arrencar cebes. Llepaculs. Futbol xino. Llepaculs. Pam. Llepaculs. Futbol xino. Qualsevol gincana bruta. El sentiment de grup, estar tots junts, participar i col·laborar uns amb els altres. Amor. El sentiment d'unió. Voluntat. Alegria. Amistat. Companyerisme. Companyerisme. Amistat. Orgull. Amor.